que es va voler... O sigui, durant l'època dels anys, la imatge no ha sigut la mateixa. Primer era una petita, de pedra, que s'ha perdut. Després es va introduir una que en deien la Mare de Déu vestida, que tenia era amb roba, inclús duia arracades, i canviava la roba, en fi, la gent li tenia molta devoció. Però per la mida o pel que fos, es va voler, al fer el santuari aquest, es va voler canviar la imatge i es va posar aquesta que era dels germans Vallmitjana, uns escultors de Barcelona. Tenint en compte per això que la devoció a una imatge de la Mare de Déu, doncs, no és dir aquesta té més or o l'altra té més... I llavors hi va haver molta gent que a la llarga, al cap de 50 anys, la imatge aquesta la guardaven a la sagristia, però la gent va demanar que no, que també la volien venerar. I llavors van situar, ara quan pugem, veurem que hi ha un rosetó, i en allà van situar la imatge antiga perquè la gent que era devota d'aquesta imatge el pogués venerar. Aquí hi ha més o menys explicat el que us he anat dient. Aquí tenim records de... Entreu que al darrere no ho senten.